les dones de casa, uns àngels de virtut. Defensarem espasa la nostra solitud, solitud que ens fa fortes per lliure el gran combat. No ensorraran les portes de la felicitat. Som les dones de casa, uns àngels de virtut. Defensarem espasa la nostra solitud. La nostra llar és la nostra alegria i l'estimem amb amor infinit. I no ens importa bregar tot el dia si quan ve el vespre ens somriu el marit. Rentar i planxar i comprar i la cuina i estar a l'aguait dels paranys i els perills. Conservar el cos i la pell tota fina per ell que es cansa i treballa pels fills. Per tots ser un àngel, per tots un somriure, sempre contentes de ser un escarràs. Fer de pomada si els cou el malviure, xarop si tussen si es trenca en pedaç. Tornar-se flor si avui fa primavera, fer de paraigua quan cau un ruixat. Manta, dredó, matalàs, coixinera i sempre exemple de fe i castedat. Ser parellams, tornavís o ser vela, burro dels cols, papallona o gosset. Passar pel món sense ni deixar estela, defensarem amb delit aquest dret. Si les dolentes, les divorciades, les feministes no ho volen així, prenem les armes, les bones casades, que som felices del nostre destí. Som les dones